Davant les coves prehistòriques de Sant Salvador hi ha una plaça endolada de xiprers. No podem passar per alt aquella plantada de xiprers joves que fa guàrdia permanent a la creu dels artanencs immolats a la guerra de 1936-1939. Uniformats en robes fúnebres, aquests xiprers ballen segons el so i la força de l'oratge, la dansa de la mort, en honor de 14 morts. Ballen rígids, cerimoniosos, sense descompondre's ni un plec del vestit. Aquells xiprers, capses de música negra i desolada, dits que apunten amb insistència cap a l'altre món, atxes d'un funeral que mai no s'acaba, sentinel·les que fan guàrdia perpètua a la creu i li presenten armes. La plaça dels xiprers és un cementeri simbòlic, un veritable lloc sagrat, sobri davant unes coves prehistòriques enflocades de tapareres. Unes murades del segle XVI fan de respatller a aquesta plaça i en revolten un santuari de la Mare de Déu. Per aquí va néixer el poble d'Artà. El temps ha teixida a les murades una heroica ornamentació de figueres de moro, ullastres, llampúdols, fenó i llapasses, olivardes, metzineres, garrovers, lledoners i paumes.